I nosaltres seguim endavant al Fet a Mida, tot seguit per anar fins a Sabadell, on hi ha, en aquest cas, jaciments en els quals s'han descobert, per exemple, una moneda d'or, l'única que s'ha descobert en aquesta ciutat del Vallès Occidental. Uns jaciments de l'època de Pere el Cerimoniós. I, per cert, un altre Pere, però en aquest cas el nostre company Pere Joventí Balcells, de Televisió de Sabadell Vallès, ens porta a peu d'aquest jaciment. Avui descobrim una part d'història que havia quedat enterrada i que ara s'ha pogut rescatar de l'oblit. Unes descobertes excepcionals que ens expliquen el naixement medieval de la ciutat de Sabadell. Ara anem a buscar l'arqueòleg responsable de tot plegat perquè ens expliqui què s'hi amagava a sota aquestes terres. Sí, en aquest cas, aquesta intervenció, aquí la via Massaguer, al Raval de Dins, han sortit una gran quantitat de restes que van des de l'època medieval, és a dir, des dels orígens de Sabadell, amb la presència de la muralla medieval que tenim aquí darrere, un conjunt de sitges d'amagatzematge que eren els espais intramurs dels habitatges i un conjunt de material arqueològic molt rellevant i únic, que és el que ara aquí us mostraria i que és el poc freqüent, o és el menys habitual trobar materials d'aquestes característiques. Hi ha una descoberta ben curiosa i és una moneda d'or que... On l'heu trobat, Jordi? No sé si ens el pots ensenyar. Sí. La moneda d'or seria aquesta peça d'aquí, que va aparèixer amagada a l'interior d'una costella, una costella d'ovella, l'espai buit interior, veieu? Estava ficada a dintre per ser oculta, amagada segurament per emportar-se-la, i que es tracta d'una moneda d'or, que n'hi ha poquíssimes, de Pere III. Aquí podeu veure la moneda. Aquí amb una flor en aquest costat i una figura del personatge aquí, amb tota la grafia gòtica. Es tracta d'una moneda del segle XIV i que és d'or. Vull dir, de moment és l'única moneda d'or que ha sortit aquí a Sabadell i de les poques que tenim a la zona del Vallès d'aquests períodes. Perquè no és habitual, és això que dèiem, del que llançaven a dins les sitges, que és a dir, que el que no volien, doncs clar, una moneda d'or era un bé molt preuat. I aquest bé molt preuat sempre es recuperava, de manera que és molt rellevant que localitzem una moneda d'or amb aquestes característiques. I després, per altra banda, un altre material també molt excepcional, que també vam trobar a l'interior d'una de les sitges d'aquestes grans d'amagatzematge, és el que es coneix, és un sigillum, és un segell personalitzat en forma d'escut, on hi tenim a la part central el motiu d'una ballesta, una ballesta incisa dins d'un escut, i que això ens remet a la família Ballester. És l'escut d'armes o l'escut de la família Ballester. Estem molt contents, estem satisfets, i efectivament, tard o d'hora, aquestes peces arqueològiques ingressaran al museu com a dipòsit arqueològic, que el fa la Generalitat de Catalunya, i també, tard o d'hora, les podrem mostrar a la ciutadania en format d'exposició, que és una de les nostres funcions principals. Primer les documentarem, les guardarem en els dipòsits que tenim al carrer d'Agricultura i finalment procurarem mostrar-les al públic com es mereixen.